No fa ni 2 anys que es va iniciar en aquest esport i ja està entre les millors del món. La mallorquina Laura Quetglas és la campiona d'Espanya d'stand-up pàdel. Dijous se'n va al Perú per disputar el Mundial. Té opcions de guanyar-lo? No, a ver, no está mal ahí tan tajante, pero está difícil, hay mucho nivel. Los pitjarem un poquet, que pugin al pòdium. No crec que guanyi, però bueno, segona, tercera sí que ho pot fer. En Manuel és el seu entrenador, també és l'actual campió d'Espanya i també havia d'anar al Mundial, però se'l perdrà per culpa d'una lesió. Ara centra tots els esforços en què na Laura arribi al 100%. I tenint en compte que no fa ni 2 anys que va començar, es pot esperar de tot. Muchos en este deporte vienen del piragüismo o vienen del surf o tal. Yo no hacía ningún deporte de tabla, no hacía nada y me puse a entrenar y mira. Me lo tomé con muchas ganas, me enganché, la verdad que me enganché, es evidente. I amb aquesta alegria entrena dia sí, dia també. Té una capacitat de fer feina tremenda i això és la gran virtut. La seva vida ha canviat radicalment. Fa 2 anys feia feina a l'hostaleria, ara va de competició en competició. Algunes de ben dures, com la que va fer el setembre passat durant 5 dies per Holanda. Era más o menos una media de 42-45 kilómetros por día. Recorríamos 11 ciudades de Holanda y la verdad que durísima. Son un total de 220 kilómetros i superduro. Diu que va ser dura, però també la va guanyar. Ara li toca enfrontar-se a les millors del món. Les grans potències d'aquest esport són els Estats Units, Austràlia i Nova Zelanda, però assegura que Espanya, a poc, agafa força. Ho haurà de demostrar el Perú a partir de dia 24 de febrer.